Va a comenzar a la segunda part por part de la primera de dos canvis. Entran al terreno Jordi Torres y el Valle por el Chiqui y el Rafael en dos cambios. Jugarà aquesta segona part con 10 per expulsió sobre Roga del català. Una part molt dolenta, molt que feia temps que no havia un partit tan dolent per part dels dos equips. Una ocasió més clara per part del Capellà i disparo del Juan Antonio González perquè el porter del Sant Cugat despeja i va un mal contrari, remata d'un jugador sota pal. Saca la pilota i per part del Sant Cugat de Garrigues cap ocasió de gol. El davant ha quedat un partit molt dolent, els porters pràcticament no ha tocat pilota i ja en aquesta segona part milloren que el Capellà tindrà el problema que jugarà per la segona part amb un jugador més. De moment el temps està bastant bé, no plou, terreny en perfectes condicions, jo crec que per lo vist avui, el camp s'ha de regar molt, puesto que avui els jugadors no caen los partits anteriors de pretemporada que estaven més temps a terra que dret. Acaba de començar el partit. ¿A qué te refieres? Vamos a ver si el partido es una mica millor que la primera fase. Toca el Víctor, falta el jugador del cabello del Víctor. ¿O sería antes? Yo llegué en infantil primero y estuve en infantil primero. ¿Y qué? Del David Palomino, un problema de pinchamiento de Menís. Vamos a ver, madre mía, un disparo. Madre mía, un partido, increíble. Muy mal, el Palomino que vaya sin determinar un pinchamiento de Menís. No és una acció massa greu, però bueno, pot ser que estigui 2 o 3 setmanes sense poder jugar. El Genís també se ve que aquesta setmana no ha entrenat, però també. I bueno, la baixa davant del baixa molt important, un Conamor, que està al camp. Una bona tarda per jugar al futbol, no? És normal que al començar el partit ha de deixar de ploure. Camp, molt bones condicions, molt ràpid, per això molt ràpid. I de moment, doncs bueno, el Pablo no ha tocat pilota. Podríem dir que cap disparo bajo los 3 pals. Un xut a porteria. El porter visitant, un xut a porteria ha sigut el del Juan Antonio, que ha sigut l'única versió que ha tingut el Capellà. Per lo demés, res de res. Molta lluita, molta pelea, molta força, però va a futbol, molta. Bien, Raúl. Falta ahora a favor del Sant Cugat, falta Pedrosa. De moment, ojo, bueno, primer xut a porteria, bona parada del Pablo, primera xut a porteria del Sant Cugat que arriba al minut 3 de la segona part. Bona parada d'intervenció del Pablo i empatadas a ocasió, 1-1. De moment les llums no estan enceses, un jugat que la luz artificial, no sé si ho penseu veurà massa bé. Ojo, ahora menos mal, mica a mica está acercando la nit. Corre a favor del Sant Cugat. Vamos a ver si Anton Xavi entra una mica més a la barra del jugador del Sant Cugat.
Vamos a ver si l'Anton Xavi entra una mica més en joc i no ho tenim complicat. Ara està implementant el Pep Tomàs i el Mario. Ah, sí, el penalti. Me caí para atrás. Sí, chaval, yo estaba al costado. No puedes hablar. No que te desmayaras. ¡Sitio ya! Una hora sobre. Menos mal que no me voy por la sabor. ¡Ojo, ojo! No ha arribat l'Anton Xavi. No ha arribat l'Anton Xavi. El jugador està jugat a terra. A veure si foten un gol, si pot ser el campió dels millors, serà una mica. Serà molt amiga. Los demás están calentando el Pep Tomàs y el Mario. Ah, sí, sí. Aquí con la torre, ¿no? Con la torre. No juegan en la Vamos, Cape. Venga, venga. Venga, Lanu, va, Cape, va. ¡Vamos! Me cago en Dios, si no ya estaba para el joc. No sé què està faltant la Islami, jo crec que no havia falta. ¡Morro! ¡Amarracho! Eso estaba darrere, Vaya, francés! ¿De quién es el Ángelo? ¿Vete? Me ha enseñado la tuya. Sí. Ayer estuve entrenando. Eso no, ¿eh? Vamos a la oreja este año. Es muy blanco él. No, el Ángel que diga. Ojo a la Turquía, hacia arriba, no arriba, porque el sigue pequeño atrás. Sí, está en medio. Es muy blanco él. Potser que està tan massa que el Capell està jugant un jugador menys. Com abans tinc la sort que aquests han jugat un equip bastant dur en tot. Si no el Paté estaria molt complicat perquè en pretemporada, com que estem en pretemporada, jugar un jugador menys, i això es pot notar molt. Jordi, lo pones el oído todos arriba porque si no se... Quédate tú aquí en la raya. Quédate ya por ahí. Ahora el árbitro se da tarjeta porque está dando la barrera. El jugador de mano barrera no pot treure la pelota, se va al Titi i això ha tingut targeta fora.
Vente que se venga el 8 para arriba. ¿Cómo se pone esto, va, chavales? Ojo, todo arriba una sola y las manos de palo. Eso tiene que ser una para el Pablo Jorba, efectivamente. Se ha quedado más a la entrada, parece que le han matado y se ha levantado. Se ha aixecat molt de pressa. Una mica de cuento també, salta, però va bastant de cuento, salta clara, talleta, però va. Ha pegat un grito ahí molt fort i ara se levanta com si res. Talleta de Maria pel Borja i pel Lluís, va. Un mogollón de tarjetas en un partido que está haciendo bastante. Si tienes vas a poner Sí, porque es parte de... Quan anava a jugar, per anar a assistent, deien els nens que si no acabaven de feina et quedaves allà a fins que ho acabessis. Se verá bien, si no lo acompaña, se verá bien. La falta se guasa de arriba, deja el Palomino, ahora recupera el peligro, ¡Pablo! Otra paz, de Pablo, una de las mejores ocasiones del partido, ojo, que el bote, el Pablo bien, un portero de garantía en la portería de Capiades, dos buenas intervenciones. Estamos viendo más ocasiones en la primera parte, cosa que más o menos es normal. En la primera parte esta segunda parte es más animada. La primera ocasión son del equipo visitante que está ayudando con un nuevo hombre. Primero es Pablo, y Chepa tiene un gran partido. Venga. Veterano Arriba el Borja, más arriba, patadón del San Juan. Toca el Paul Jorba sobre el Palomino. Que nos falten jugadors que toquen al mig del camp. El Pep Tomàs pot fer un bon de canvi. El Pep Tomàs que també ha arribat tard per poder fer la pretemporada. Ha estat de vacances, ha fet una setmana d'entrenaments o com molt dos. Canvi ara del Sant Cugat Garrigues. Dos canvis del Sant Cugat Garrigues, que ya bastante bien aquí en el municipal de la temporada. Recordem que en aquest equip està el Carme i el Ode i el Lluís. Avui puc parlar per un directiu del Carme, allà al bar Llullo, ha confirmat que el porter, que ha fitxat el porter que va veure aquí la festa major, el James de l'Oden, l'han fitxat, ha fet també un jugador molt bo que havia jugat a l'Oden, com el Parrinya. Una passada pura i pagar la segona categoria, el que té la baixa molt important de l'Àlex, que té operat els abductors, i té que dir, ojo que pega a marcar el cap allà baix. Corona mi, Carri, corre! Soy d'aquí, àrbitre! Sigut aquí, home! Van para atrás.
única por ya está crec que ha fitxat un veu conegut de l'afició dels Capellades, que és el Camarero, no recordo com es diu, eren els dos senyors, eren dos hermanos. El Camarero del porter havia jugat al Igualada i aquest any l'ha fitxat no recordo com se diu de nou. Crec que és Cristian, ara que me'n recordo si és Cristian. Havia jugat al Igualada. Passes ara, me cago. I Villanova, ja estava jugant el Villanova i al final l'ha fitxat per això el James s'ha anat a jugar al camp. El James era un porter que feia una de Pere i una de Calenta, tenen un bon porter. Tenen un veterano. I crec que allà dona paguen algo de cabell. Poc o molt paguen algo. Raúl té la faixa també de dos jugadors que s'han anat al Sant Mauro, és l'altre centre que teníem un nostre aquest que era romà, s'ha anat al Sant Mauro i també el Macanàs també s'ha anat al Sant Mauro. ...15 minutos de la segona part, 0-0, segona part una mica millor que la primera. La millor ocasió han sigut del candidat Sol Garriga, per el Pablo, el centre ha estat molt bé. La targeta por protestar, madre meva, targeta por protestar, no dice la segona. Ja s'hi ha molta targeta, jo he fet la compta. Digo, no fotrà alguna fora, que estic tan posposat. Abans el Anton Xavi pràcticament ha entrat molt poc en joc i ahir tenim un problema, no? Que els millors jugadors pràcticament no entren en joc malament mal. Estic dient de donar calés per veure aquest partit. Calés ens tindrien que donar. Mare de Déu, santíssim. I estem pagant. Mira, els jugadors d'aquí de Cafè estan molt crítics com Anda, vinga, nano. els dos equips. Sincerament el partit és molt dolent, molt dolent. La segona part una miqueta millor que la primera, però no gaire. No havia vist mai un partit. Dolent, és de dolent. Com aquest. Bueno, Cafè ha reconeix que estava en 10 i això va ser un problema. Maig, juny, agost, ja fa 5 mesos. Cuidado que no se caiga por aquí. Anem a mirar-ho. El Jonathan, el més veterà del tot l'equip, no? Has vist? Crec que sortirà sense no té massa aquest canvi, no? L'Adri pràcticament sortirà el Jonathan sense calentar. No sé què l'ha parat a l'Adri, però no ha temps de calentar a l'Adri, canvi de Capellades, sortirà el Jonathan. El Centrecòpia ha parlat molt. Demanen a la Laura que s'acerqui a la banqueta. L'Adri va per allà, què és el que té. Mare meva. Jo també que està molt temps de vacances, ha fet poca pretemporada. I continuen calentant el
Pet Tomás y el Mayo. Estoy aquí. Ya ves. ¿Sabes cuándo se murió el mes? Era el 26 de abril. Mayo. Debe ser en mayo. Abril no. No, porque esta Que dice es mayo. 26 de abril. No me acuerdo. Yo creo que era. ¡Qué golazo! Si no lo ha tocado, ¿por qué? Abril. Sí, pero si no lo ha tocado, prácticamente. Y septiembre, 6 meses ya. Y el 29 de Ah, Ivana. Pato, la semana que viene no va a jugar Capella, la semana que viene. ¿Tú lo sabes? ¿No va a jugar? Esperamos calendario, no lo sabemos. ¿San Pedro va a jugar? Sí, sí, San Pedro Mola. Ahora de la ventaja. Ahora de la ventaja. Depende de... Maravillosa, dispara fora. Uy. Falta. Igual està entrant una mica més el temps, juga com un jugador més. Però bueno, també tampoc està passat per massa temps. El Xavi continua dient que pràcticament no toca pilota al partit. I ahí tenim un problema. ¿A dónde? Mucho correr, pero... ¿Quién? Mucho correr, pero le falta... Nos falta gente de toque, no tenemos gente. Mucho correr, mucha lucha, pero no hay la toque. Hombre, está claro que no va a coger Más de Rafa, más, está de vacaciones. 80.000 entradas. Tampoco vale que vaya, no están. Bastante todos, tenemos muchas veces. Esta masa tampoco tenía masa acá. No lo tiene más acá que tenía allá afuera de vos. Tendrá el compañero Jorge de repetirla con la calle. Trae la copia del partido y hemos que más sacar esto. Y atrapa un poco. Costa de 9 euros. Contra el Santos no me hicieron. Y Barça Atlético Madrid también. Va a referir. Era el que... Ojo, menos mal que no te quita corner en la vida. Yo diría que no la ha jugado del palo, se la ha mendiado. Menos mal que no la puntería y la ha quita corner. Para mí no ha sido corner, yo creo. Menos mal que Bolón no la puntería, si no puede dar su gol. Y al corner vamos a ver. El partit, minut 23 de la part acaba de marcar el 14 de canvi per part del Capellada. Singular del jugat Sal Garriga, el balón ha entrat per la mateixa escaire, el Pablo no ha pogut fer res.
I bueno, el Xacuà Sagarriga està fent una mica més que nosaltres aquesta segona part. I bueno, no podem dir que resultaven molt junts, realment. Perquè a veure, aquesta segona part no ha tingut cap ocasió de gol, ni una. Estem a 24 minuts. Això també s'ha de dir que estem un gol menys. Però bueno, és el que hi ha. La setmana que ve crec que van a jugar al camp del Sant Pere amb Olanta. Ahí sempre s'ha jugat un diumenge a les 12. Partit complicat. Cállate, El Capell farà dos canvis, no? Se retira el Pol Lloba entra al Pep Tomàs. Se retira el Palomino y entra el Mario. Creo que Capell jugarà en tres defensas, tot en tres defensas. Yo creo que se podía encender la lluvia porque cada vegada el veo menos. No sé qué tal se verá la grabación de los partidos de televisión, pero cada día es más de noche, es más bonito. Y vamos a ver si el Capital pot empatar aquest partit, però clar, si no se dispara a porteria, no anem enlloc. La segona part, no hem disparat, cap disparo bajo 3 punts. Ahí va. Esa es buena. Vamos a ver. La jugada del porter. Ara el Capital ha tret un equip més ofensiu, el Jordi Torra. Però el Pep Tomàs i el Mario pot canviar. Ahí va. Madre meva. Mario, que ha fallat el Mario. Madre meva. La porta avui de l'ha tirat fora. Però bueno, és important que tenim ocasió. Ara hi ha un equip més ofensiu al camp. Està jugant 3 defenses el Capellades. El Juanan, el Víctor y el Jonathan. El Capital juga tot por todo. Bueno, juga el Mario con el Borja. Toca sobre el Alto Xavi. Alto Xavi arrapado sobre el Pep Tomàs. Esto ya puede ser que cambie, estos jugadores que han entrado. Pep Tomàs para mí un jugador que m'agrada bastant. Recordem que la temporada passada, hasta que es va lesionar, va fer molt bona temporada, va fer molt de gols. Però com he dit abans, ha fet una setmana, com molt, 2 setmanes d'entrenament, poques d'entrenament contra. Vamos a ver qué pasa allá. Salvo el porter del Sant Cugat de ataca. Toca la Juan, sobre el Valle. Ojo. Les llums no s'encenen, estem aquí con llum natural. Estem de 28 minuts de la segona part, 0-1 guanya el Sant Cugat arriba. Un golaç del número, crec que el número 14 o el 16 del Sant Cugat. Cacao, que està fora, que el Pau no pot forat, s'ha jugat per la mateixa esquerra. Ojo, que el peligro
igual estén bien. ¡Te has caído solo, macho! ¿Qué protesta? No. Tía. Jordi Torres, sí, Jordi Torres, creo que había falta, efectivamente falta de Jordi Torres. Creo que había tres todos que quería que tenían normal. Solo ya un jugador de campo que es el Manu y el Marc Sabater, portero reserva a la banqueta. Sempre llega un tero full. 29 minuts i mig de segona part. Sapià del 0, Sant Guarça de Ribes 1. Ese pensaba que era el Ángel. Yo creo que estaba jugando Atletisme amb la portera amb la... Ah, no, ja sé qual és, ja. Ese es un novio. La falta de remata. Corre. Bueno, a favor del Capellada. I què fan? Una casa només, una escola. Que puedo estar demandado, ¿no? Lo que nos preguntaron muchas veces. ¿Pero? Sí. Pero como le pregunto una de Isabela, creo que ya te voy a llamar a los controles.
moment està entrant molt poc en joc a la targeta per un jugador de Sant Cugat Garriga. Està entrant molt poc en joc en l'adversari. Ahí tenim un problema greu en capellada. Pràcticament la segona part cap poc és clara de l'este part en capellada. Falten 10 minuts per acabar, continuem guanyant el Sant Cugat Garriga, es tornem a la però la setmana que ve tenim un desplaçament molt complicat al camp del Sant Pere Moralta. Recordem que ha baixat de categoria, un partit. El Manu ara va camí de vestidor, no sortirà aquesta segona part. Sincerament està arribant més penjat, jo crec que està mereixent guanyar aquest partit, però està fent sobretot en la segona part. Hi ha un menys també és clar. L'altra targeta que ha del Sant Cugat, el número 3. No crec que és poca targeta, crec que no. ¡Dale, Juan, sitio! Seguro que te Davant del Panxavi no ha entrat massa en joc, hi ha tingut problemes durant aquest tot partit. I bueno, queden 9 minuts, más el descuento, per intentar empatar com mínim el partit. 9 minuts per acabar. Continua guanyant Sant Cugat, li falta molt a Minyà. A veure si la saca, la treu el Juan o el Valles. Està molt lluny aquesta falta. Però bueno, no ha d'intentar. Vamos al Valle finalmente, ahí va el Valle, molt malament. Contra perillosa de Sant Cugat, contra perillosa, ojo! Bien, el Juan amb bé, l'ha fet el Capellada, bien. Ha estat sincerament bastant bé, l'ha fet el Capellada. El gol del palo no ha pogut fer res, un golaç. La creueta fora l'àrea, que ha entrat per la mateixa escaire. Jo crec sincerament que està fent just guanyador l'equip del Sant Cugat Garriga, que en esta segona part s'ha vist favorecido. Este que quedaba favorecido por jugar en 10, el Capellada. Està dominant més, està jugant partits més ocasions que nosaltres. No té pràcticament cap aquesta segona part de moment. Así tú juegas con el Arón, gol, después otra vez, la tira alta, yo de cabeza, gol.
Sí, tíralo al Camp Nou. Llévalo al córner. Vale, esto va, por el juego, va. Vale, ¡Se ha acabado, ¡Se ha acabado, Bueno, ¿dónde va? No arribar a porteria. Así es muy difícil ganar un partido si no se arriba a porteria. Ha adelantado por las líneas del Víctor, el Capellà juga tot per el tot, i vamos a veure què passa. I con Xavi també ha entrat molt poc en joc, con Xavi. Va tenir un problema, ahora va directament fora. Aquest partit té pinta que estan en marxa. I la setmana que ve té un desplaçament molt difícil al camp del Sant Pere Amunt. Encara té un camp de césped natural, i és molt difícil guanyar. Sant Pere Amunt ha baixat de categoria.
La cosa de Garriga no sabia fer molta cosa, però va, això s'ha de molt a aquesta segona part. No és que hagi tingut massa ocasions, però ha tingut més que nosaltres. ¡Buen Alejandro! ¡Vuelta atrás, va, Sant Cugat. Jo crec que li van dir que això per una part que han jugat també, que no tan massa, però clar, per una segona cosa que no ha arribat a porteria cap disparo, en la segona part va que tot pau, el porter, que el Cosa Garriga no ha tocat pilota, vamos a ver si... ¡Vamos, vamos! Ojo, no me voy a hacer la i hem de parlar amb l'entrenador del Capellà del mal partit del Capellà, mal la primera part, mal la segona. La segona, podem dir que tenim l'excusa que han jugat un jugador menys, però bueno. Si no se quita porteria, és impossible fer gols. Si no se fan gols, normalment els partits perden o s'empaten, no? La Piat, com he dit abans, ha tingut les baixes del principi de l'equip, també del Vinícius Camps, també, que no ha sigut convocat. I bueno, això és el que tenim, no? Aquest any ens tocarà... En aquestes baixes també ens trobat a faltar el Zamora al mig del camp, no? I sobretot, avui hem trobat a faltar l'Anton Xavi, que no ha entrat en joc en tot el partit, no? La gent ja comença a marxar, ja que el resultat està ja sentenciat. No veig que fa el gol de la Nova. ¡Peina! ¡Andro! ¡Es un imbécil, árbitro! ¡Ve parradera! Yo creo que esta jugada se la podía haber estudiado el árbitro, ¿no? ¡Viene por detrás, idiota! ¡Que no lo ves! ¡Eres un idiota, árbitro! ¡Un idiota! ¡Enséñame! ¡Oye, enséñamela a mí! ¡Capullo! ¡Enséñamela a mí! ¡La puta! Oye, que eres tonto. Imbécil, la puta madre que te parió, cabrón. ¡Eres un idiota, árbitro! ¡Un idiota y un imbécil! ¡Eres tonto, imbécil! ¡Eres tonto! ¡Hijo de puta! ¡Hijo de puta! ¡Que eres un hijo de puta! La madre que los parió 40 millones de veces. El Rayo Capellà, sobretot el Rayo Capellà, és més clar. Si no té pelotes són pot parlar, això no anem enlloc, no? ¡Qué tonto es! No veas tú. Té Capellà 3 baixes i així no anem enlloc. ¡Pegarle una hostia, hombre! Estic parlant de tenim per la setmana que ve, mare meva. A camp de Sant Pere Molanta, de mitja palabra. Y lo más bueno fuera. Malament. El partit de la setmana que ve és molt difícil, és impossible. Però bueno, no podem carregar la fila sobre l'àrbit, el partit és molt dolent.
El partit que ve al final molt dolent, el resultat jo crec que és just. Ha merescut guanyar Qué tonto eres, árbitro. Qué cabrón eres, macho. La puta madre que te parió. nosaltres no ens implicat la vida. Passen ja 5 minuts del partit, jo crec que l'àrbit s'ha al final del partit. Ojo, ojo. ¡Pero la hostia! S'aplica la falta de l'expulsió. Manos al portero. Es roja directa. No, enseña menos mal. Enseña la groga. Això podria haver sigut vermella també. Si pica la mà és groga, jo crec, però bueno. Que si pica al final, que un... Això s'ho mereix, home, s'ho mereix. Quin partit per obligar el cap allà. Abans, molt ben molt discutir a l'àrbit, molt parlar, i així anirem al joc. Sense raó, no? La setmana que ve tindrà 3 baixes del cap allà, 3. Aquesta de l'Antonxavi se la podia haver agarrat. Jo crec que l'àrbit pot ser que no ha fet massa bé, però bueno, hem perdut perquè ha sigut pitjor, no per l'àrbit. Ara disputa al final. Victòria justa de la composta de Lliga, que sense fer un gran partit ha sigut molt millor que nosaltres, sobretot a la segona part, on jugàvem 10 a Select Club. Vamos a ver si podemos hacer alguna entrevista. Está con nosotros el Joey Torres, en que parte de la temporada y un resultado bastante bueno, que no ha llevado más a ver y al final se ha acabado con los pichos, ¿no? Que ayuda a escuchar. La semana que ve el cambio de zapatero ambulante, una mica en cuadro. Yo creo que algunas expulsiones por evitar, sobre todo la delante un Xavi que ha perdido una mica los papels, ¿no? Con una pelota roja que tenía a última hora. Bueno, el partido estava decidido. Bueno, primer parlant del partit, crec que la primera part hem estat molt bé, sobretot en el tema de la pressió. Era un equip que sabem que el seu joc es basava molt en el toque, de la pilotada. A la primera part hem estat molt bé, llàstima de l'expulsió, una mica discutible. I bé, sí, referent a les últimes expulsions, bueno, les de parlar, ja sabem que cada any doncs, sempre patim alguna, però sí, no n'aprenem, però bueno, és el moment també, després l'expulsió de Juan, segona targeta groga per una entrada. La podria haver robat l'àrbit. Sí, i bueno, discutibles les dues expulsions de Juan i el Cristian, sobretot la primera, el Cristian, que jo crec que determina una mica el partit. Bueno, però també la segona també se la podia haver una mica rat, també, la segona és una falta al central de l'àrea. No estic massa d'acord, crec que la primera part a mi no m'ha gustat de l'equip, no ha hagut massa ocasions de gol. La segona part, clara, un par d'elles i escasses, el porter d'ells no ha fet gaires parades, a mi l'equip no m'ha gustat avui, no sé si m'ha massa d'acord. O sigui, quan no ha fet més, no ha fet gaire cosa més que nosaltres, però la segona part al jugar amb 10 no ha sabut aprofitar millor que nosaltres, perquè el Pablo està bastant bé, ha fet un gol que no s'ho creen ni ells, el primer gol, un golaç, però a mi l'equip avui sincerament a mi no m'ha gustat, ni con 10 ni con 11. No estic no d'acord amb tu, perquè la primera part ha sigut peleat molt, hem jugat molt, però la qüestió és que no han tingut massa ocasions. El porter d'ells, pràcticament, jo no recordo cap parada que hagi fet, el porter d'ells. Bueno, la primera part, jo crec que cap dels dos equips ha agafat iniciativa o control part del partit, vull dir, hem estat els dos. A nosaltres, quan hem recuperat pilota, ens ha faltat una mica de tocar pilota, potser ens precipitàvem massa, no hem tingut ocasions, però no em preocupava perquè el partit era molt llarg i jo sabia que ocasions tindríem. I si estàvem bé darrere, sense patir riscos, doncs... Jo la primera part, solo ha tingut una ocasió nostra clara, que és una falta que ha estat el teu germà, que ha parat el porter, se n'ha anat, el Concebi ha quitat i en defensa, l'única ocasió que jo he vist clara. Ells tampoc n'ha fet cap. La segona part jo crec que han marcat, sobretot el partit, l'expulsió del Cristian, podríem dir molt rigorosa, però clar, un jugador també que pot haver dieta, no te pot arribar a una entrada com la que ha fet, no? El Cristian ha fet molt partit, que sempre l'expulsen. Això també s'ha tenir una mica d'experiència i una mica de controlar, i això ha marcat el partit. Bueno, és un jugador que va molt fort sobre la pilota, però jo crec que no era segona targeta, però bueno. Sí, també avui jo crec que hem trobat a faltar la baixa del David Palomino, que tenia un pensament. Tu creus que jo potser que la setmana que ve pugui provar a veure si pot jugar, perquè la setmana que ve el que diem, no? Aquestes 3 expulsions fan que la setmana que ve, en un camp molt difícil de Sant Pere Molanta, anem en quadra, i això també s'ha de fer-ho millor els jugadors, perquè estem l'any passat, Jordi, ja em deien en Ràdio Cafè, moltes expulsions són raó sense raó, així no pot anar per els partits, la setmana que ve 3 baixes per expulsions, no? I sobretot la d'Anton Xavi, que jo crec que se la podia haver evitat, no?
Sí, bueno, és el que deien, que les expulsions sí. Però bueno, que dèiem del David, no? Esperem que recuperi aquesta setmana. Ha estat aquesta setmana entrada, fluix, a part del grup, ha anat millor cada dia, jo crec que, no sé, jo crec que li podem donar entrada. Però bueno, tampoc ens precipitarem perquè la lliga és molt llarga. Jo també el que m'he donat compte avui, no sé si tu t'has donat compte, que els jugadors avui no han caigut massa a terra. Sé que el seu del camp està bastant mulladet, almenys els jugadors no han patinat com els partits d'abans, que sempre estaven a terra. Però sé que sigui la solució mullar molt el camp, no? Perquè avui generalment no han caigut a terra els jugadors. Cosa que abans del partit de pretemporada estaven més temps en el suelo que el dret. Sí, la veritat és que avui pràcticament veieu que relliscar allò com havia passat anteriorment, avui la gespa està bé. El que passa que avui començar amb aquesta derrota està bastant mal, no? Perquè un partit assequible i després la setmana que ve és un camp molt difícil, per amunt. Fa mal perquè és un partit, podríem dir, de la nostra lliga, era un rival que nosaltres tenim moltes esperances en guanyar-lo i sí, fa mal la derrota i a més de la manera. Vale, que han sigut les declaracions del entrenador del Capella del Dorri Torres. Jo no estic massa d'acord amb ell de que el Capella ha fet bon partit. Jo crec que molta gent que ha estat a la grada l'ha vist com jo, que no ha fet bon partit, ha jugat bastant malament. Jo crec que el resultat ha sigut just. L'àrbit, per a mi, no ha estat massa bé. Alguna expulsió, la del Juan a la segona, jo crec que se la podia haver ahorrat. Però el Concebi el que no pot fer, saber que té una maria, discutir amb l'àrbit, segona groga i la setmana que ve 3 baixes per anar al camp del Sant Pere amb 90. Jo crec que el resultat ha sigut just. El Sant Cugat, la segona part, Capella jugant amb 10 ha tingut més ocasió que nosaltres i el Pablo ha fet bon partit. Els 2 gols no ha pogut fer res, el primer va ser un golaç per la mateixa escara i res més. La setmana que ve el Capella tindrà el camp difícil del Sant Pere amb 90, que ha baixat de categoria, camp de césped i amb moltes baixes. Això no pinta massa bé, però bueno, la lliga és molt llarga i a veure si poden fer la primera volta millor que la segona, perquè l'any passat van fer una primera volta molt dolenta. Al final, 0-2, ha guanyat el Sant Cugat Garrigues i hasta la pròxima. Moltes gràcies als amigos espectadors de Televisió de Capellades. Adeu. Hasta la pròxima.